Els cinc equips que formen el club van poder fer partits amistosos i un de Lliga per celebrar la consolidació d'una idea que va sorgir al setembre del 2014. L'alcaldessa i el president del club de vòlei van iniciar el que va ser un matí de presentacions i joc. Bueno, ara fa 7 anys que vaig començar a fer vòlei a l'Institut del Suí i després de tants anys el meu objectiu era fundar un club de vòlei i bueno, estàvem unes 30-40 noies i realment hem superat les expectatives amb escreix i el que volem és seguir creixent però sobretot de manera sostenible a nivell esportiu i a nivell econòmic perquè pensem que és la millor manera i oferir a les noies una qualitat tant a l'estaf com a una qualitat de la tracta personal. Volem que siguin nens que estiguin contentes i el nostre objectiu principal és que siguin felices mentre es practiquen esport. Els cinc grups de noies que de moment hi ha entrenaran el pavelló municipal, el gimnàs de l'escola Ginebró i Suí. Promouran aquest esport al torneig per equips del Vallès Oriental, que es faran breus, i al torneig de promoció de voleibol Cardedeu. El que volem és això, no? Que ens haguessin donat l'ajuda que ens està donant l'Ajuntament, que està sent molt bona, i que ens haguessin proporcionat tot l'espai que puguin, i sempre intentant buscar un espai perquè entrenem. I et dic, el nostre objectiu sempre és anar a màxims i anar a per totes i intentar que el voleibol pues, acabi sent l'esport referència femení aquí a Cardedeu. L'objectiu de l'acte era rebre les noies per part del poble i que s'ho passessin bé a l'esport que Joaquim Granados assegura ser molt vistós, agradable, dinàmic i apte per a tots els públics.